Aquí tractarem el real, la cultura preventiva, quatre conceptes de quatre idees. Anem a començar. Condició de treball. Principis de l'activitat preventiva. Que en sabem, hem d'investigar un poc. És tot un camí que anem a començar. Anem fent en seguretat i medi ambient. També seguretat, medi ambient i càrrega de treball. Anem afegint. Què fem? Crear equips de treball, d'organització, de prevenció de riscos. Anem com va l'empresa amb aquest tema. Començam amb informes de vida personal, laboral. Anem ara encaminem-nos a la prevenció. Moltes gràcies i sempre. Recordeu, tenir cura, mos posem en el lloc dels altres i ser prudents en respecte a la seva privadesa.